Molt bon dia. Comencem amb les informacions dels acords aprovats avui a la sessió de govern. El govern ha donat per enllestit l'avantprojecte de llei del canvi climàtic de Catalunya, que ha estat redactat des del Departament de Territori i Sostenibilitat per tal de consolidar la feina feta contra el canvi climàtic en els darrers 20 anys i contribuir a assolir una societat competitiva, innovadora i sostenible amb baixes emissions de carboni i millor adaptada als impactes del canvi climàtic. S'ha optat per un model que es basa en la incentivació, en la complicitat, un marc en definitiva que faciliti les activitats per fer el trànsit cap a una economia de baixa intensitat amb carboni, també amb una clara aposta per la transparència i per la participació en mecanismes de transferència d'informació. Aquest avantprojecte estableix unes fites de reducció d'emissions que afavoriran la transició de Catalunya cap a un model de desenvolupament sostenible. En concret, per l'any 2020, aquesta contribució és d'una reducció del 25% i per l'any 2020 respecte a l'any 2005 del 80% respecte al 2050. Preveu aquest avantprojecte la integració dels objectius en totes les polítiques sectorials de les administracions públiques. Introdueix també el tema de la fiscalitat ambiental o ecològica i representa un dels pocs referents de lleis semblants amb altres països del món. Catalunya també serà pionera dins l'Estat espanyol amb una normativa d'aquestes característiques. El text, a més, ha sorgit un procés de participació ampli i acompanyant aquest acord i aquesta aprovació de la finalització dels treballs d'aquest avantprojecte de llei, el govern també ha aprovat la contribució prevista d'àmbit nacional de Catalunya sobre els objectius relatius al canvi climàtic i en concret ha fixat la reducció d'un 40% de les emissions de gasos amb efecte d'hivernacle el 2030 respecte a les del 2005. L'objectiu d'aquest acord és disposar d'un instrument que permeti a Catalunya exposar a la comunitat internacional quina és la seva responsabilitat, però sobretot el seu compromís davant la lluita contra el canvi climàtic i això de manera totalment coherent amb la política europea. Des dels inicis de tot aquest debat internacional, Catalunya hi ha estat activament involucrada i l'any 2015 és un any especial perquè se celebra la cimera del canvi climàtic a París i per això el govern ha decidit continuar la seva participació i presentar aquesta seva contribució d'àmbit nacional. El govern també ha adaptat els cicles formatius de disseny i moblement i de construcció per donar resposta a l'evolució dels sectors. Com saben, es tracta de l'adaptació de determinats currículums de cicles formatius de grau superior, en aquest cas, en base al catàleg de qualificacions professionals de Catalunya, que, com saben, permet la integració dels diferents subsistemes educatiu i laboral amb la formació professional. Concretament, i pel que fa a l'adaptació que avui s'ha aprovat, consisteix en la incorporació, per exemple, de matèries relacionades amb nous materials i tecnologies, amb processos de mecanització d'acabats, també per adaptar-se a les exigències de la normativa que implicarà la substitució d'equips convencionals per altres de més avançats, això pel que fa referència al grau superior de disseny i moblement, i pel que fa a l'altre dels currículums, el currículum de grau mitjà de construcció, s'adapta a la importància creixent dels serveis que aporten solucions per millorar el confort dels usuaris, incorpora també tecnologies de la informació i també té com a objectiu prioritari la seguretat i la salut laboral. El govern impulsa la creació de la marca Patrimoni Cultural de Catalunya, que vol ser un segell de referència dels espais patrimonials que expliquen el relat històric i patrimonial de Catalunya. S'adreça tant a la societat catalana com a la comunitat internacional per incrementar l'ús social i el coneixement d'aquest patrimoni cultural, que és un gran actiu que ens permet conèixer millor la nostra història, però també generar riquesa. El Departament de Cultura, a través de l'Agència Catalana de Patrimoni, serà l'encarregat de vetllar per aquesta marca i de supervisar també la designació dels espais que la integrin. L'Agència Catalana de Patrimoni Cultural és una agència pública que gestiona els museus, els monuments i jaciments de la Generalitat de Catalunya,
Ho fa des d'una gestió coordinada de tot el territori i promovent la col·laboració entre els ens públics i els ens privats i segueix els models més contrastats en aquesta matèria a nivell europeu. La Generalitat ha acordat al govern personar-se davant el Tribunal Constitucional per defensar la legalitat del Codi de Consum i de la normativa catalana d'equipaments comercials. Com saben, el govern de l'Estat va presentar recursos d'inconstitucionalitat contra el Codi de Consum i contra aquesta normativa catalana i avui es formalitza la decisió del govern de la Generalitat de defensar amb tots els mitjans al seu abast la legalitat d'aquesta normativa impugnada davant de l'admissió a tràmit per part del Tribunal Constitucional que, com saben, comporta la suspensió automàtica de les normes que han estat impugnades, perquè així ha estat sol·licitat pel propi govern de l'Estat, la Generalitat reitera el seu convenciment de l'adequació d'aquestes lleis a la legalitat i el compromís en la defensa d'aquelles normes que intenten, sobretot, donar resposta a les necessitats de les persones més vulnerables. Per tot això, i un cop personada, la Generalitat sol·licitarà que s'aixequi la suspensió d'aquestes normes reconegudes per tal de poder continuar aplicant polítiques d'ajut a les persones més desafavorides. Hem també repassat avui a la sessió de govern, com venim fent cada dimarts, l'estat en què es troben els diferents nivells de coordinació amb vistes a l'arribada de persones refugiades a Catalunya. Malgrat que no disposem encara de cap concreció sobre les dates d'arribada o el nombre de persones, sí que continuen avançant a bon ritme els preparatius mitjançant quatre grups de treball, dels quals ja els vam explicar els seus objectius i les matèries de què s'ocupen, però incorporant un nou grup de treball, en aquest cas que tractarà sobre la ocupabilitat de les persones refugiades, un grup de treball que està constituït per representants del Govern de la Generalitat i concretament del Servei d'Ocupació de Catalunya, també amb les organitzacions sindicals i empresarials. I continuen, com deia, amb tota normalitat, les trobades i la coordinació amb les entitats humanitàries, també reunions territorials, tant amb representants institucionals com amb entitats socials del conjunt del territori, per explicar aquests diferents operatius, però també per escoltar i poder vehicular els diferents oferiments que se'ns fa arribar des de diversos indrets. I finalment, dos nomenaments que s'han aprovat també avui a govern. En primer lloc, el del senyor Joan Puigdollers i Fargas com a nou secretari de Salut Pública, adscrit al Departament de Salut. El senyor Puigdollers és llicenciat en Ciències, Biologia, Botànica i Ecologia per la Universitat Autònoma de Barcelona. Té una àmplia gestió, experiència en la gestió, vull dir, de diferents organismes de l'administració pública. Ha estat regidor a l'Ajuntament de Barcelona i president del Consell Municipal de l'Ajuntament de Barcelona. De fet, es va incorporar al Departament de Salut ja l'any 1983 com a responsable de la Unitat de Sanejament Ambiental de la mateixa Direcció General de Salut Pública. El segon dels nomenaments és el del senyor Fabián Mohedano i Morales com a president del Consell Assessor per a la Reforma Horària, adscrit al Departament de la Presidència. El senyor Mohedano és màster de mediació i gestió de conflictes en el treball, també està llicenciat en Ciències de Treball a la Universitat de Barcelona, és consultor especialitzat en l'impuls de plans de formació i creixement estratègic d'organitzacions, ha estat secretari general i d'organització del moviment laic i progressista i va presidir l'Escola Lliure al Sol, a banda d'una trajectòria també en el món associatiu juvenil i d'haver estat vicepresident del Consell de Ciutat de Barcelona. Fins aquí els acords de govern aprovats avui i, com és habitual, poden iniciar les seves preguntes. Sí, portaveu, li volia fer dues preguntes. Una, Felip Puig, el conseller Felip Puig deia ahir que veia difícil l'acord amb la CUP, que tenien models econòmics molt importants. No sé si vostès ho comparteixen o què en pensen d'aquestes declaracions. I d'una altra banda, la vicepresidenta espanyola deia avui que no creu que Carme Forcadell estigui legitimada per ser presidenta del Parlament perquè creu que no representa la majoria. Què n'opinen? En relació a la primera de les preguntes, i en nom del govern, el que és impossible és no treballar per complir
amb el mandat democràtic del 27 de setembre, i això és el que estem fent. Dificultats n'hi ha, sí, jo crec que és evident que sí, però impossibilitat d'acord, no ho creiem. I des del govern, com ja ens hem manifestat en moltes altres ocasions, apostem pels espais de diàleg que hi són i per la voluntat d'entesa. I a partir d'aquí volem destacar una vegada més que cal temps per assolir aquests acords que tots volem, temps i discreció. I en aquest sentit, el requerir d'aquest temps el que indica és una voluntat clara d'arribar a acords i que aquests acords siguin positius per part de tothom. En relació a la segona de les qüestions, en nom del govern no podem fer altra cosa que defensar els noms d'aquelles persones que des de, en aquest cas, la formació que ha obtingut un resultat prou clar i prou nítid en aquestes eleccions del 27 de setembre, presenta com a candidata a presidir la Cambra, el Parlament de Catalunya, per tant el màxim respecte per la figura del president, presidenta del Parlament i per la persona que sigui candidata a ocupar aquesta plaça, i demanem aquest mateix respecte a la vicepresidenta del govern, perquè nosaltres no ens hem preguntat mai si el president del Congrés dels Diputats, per exemple, representa o no representa una determinada majoria. És la persona que s'hi presenta i que finalment sigui escollida, i a partir d'aquí crec que poca cosa més hi ha a dir. Sí, vicepresident, aquí a la cabina de ràdio, ha informat el president Mas de la data de constitució del Parlament, de les possibilitats a la reunió del Consell Executiu? Gràcies. No, una vegada més no podem, i menys des del govern, confirmar cap data, més enllà de ser tots perfectament coneixedors de quins són els terminis i quina és la data límit, que com saben és el dilluns 26 d'octubre, i en aquest sentit s'estan produint converses que ben segur que ben aviat ens donaran amb llum i taquígrafs la certesa, la confirmació de quin dia es produeix aquesta convocatòria i per tant la constitució del Parlament de Catalunya. Sí, portaveu, jo li voldria fer, vicepresidenta, un parell de preguntes. La primera és sobre les amenaces que ja ha reiterat el govern espanyol aquests últims dies d'aplicar l'article 155 de la Constitució i per tant de suspendre l'autonomia de Catalunya en cas que consideri que s'està incomplint les seves funcions. Voldria saber si el govern està preparat per aquest supòsit o seria una sorpresa que s'arribés a aquest extrem. I d'altra banda, voldria que em valorés la multa, la segona sanció de la UEFA que ha imposat el Barça per l'exhibició d'estelades en un partit. Voldria saber si vostè creu que és convenient i anima en certa manera que hi hagi una batalla judicial, que el club plantegi una batalla més enllà de l'àmbit de la UEFA a la justícia ordinària per revocar-ho. Bé, en relació a les amenaces constants sobre la suspensió de l'autonomia o l'aplicació de l'article 155 no ens sorprenen, perquè el govern de l'Estat no ha desaprofitat mai cap ocasió de proferir aquestes amenaces. Per tant, una vegada més el que lamentem és que la resposta a qualsevol plantejament que es fa des de Catalunya i la resposta i la gestió, en aquest cas, per exemple, del resultat i del mandat democràtic del 27 de setembre, sigui una vegada més l'amenaça, en aquest cas, en termes de suspensió de l'autonomia. Una vegada més ho rebutgem frontalment, per descomptat. En condicions de normalitat tampoc això estaria passant, però anem observant com el govern, insisteixo, no desaprofita cap ocasió per llançar amenaces. I en relació a la sanció, el Futbol Club Barcelona, com ja hem dit en altres ocasions, des del govern, el màxim suport al club en defensa de la llibertat d'expressió de les persones que concorren en un esdeveniment esportiu. I jo ja no diria que ens sorprèn, però sí que ens indigna com hem pogut observar i podem veure en moltes ocasions, també en estadis de futbol, amb quina banalitat es tracta l'exhibició de banderes predemocràtiques
o que representen règims totalitaris i en canvi la persecució de determinades expressions o símbols que són del tot democràtics. Però en tot cas des del govern condemnem aquesta persecució, defensem i continuarem fent la llibertat d'expressió de tothom i donem suport al Futbol Club Barcelona, qualsevol altra entitat que es pugui trobar en una situació similar. Sí, portaveu, tornant a la proposta que s'ha fet de la presidència del Parlament per part de la senyora Carme Forcadell, m'agradaria saber si no veu el govern algun inconvenient o si hagués estat més adient proposar el nom d'una persona amb experiència parlamentària, en el sentit que tots preveiem que la propera serà una legislatura de tot menys tranquil·la. Gràcies. Jo crec que des del govern no ens pertoca fer cap valoració tenint en compte que es tracta d'una proposta que formulen les formacions polítiques i que són els acords i les negociacions, com ha passat sempre, també aquí, plena normalitat, a l'hora de consensuar els integrants de la mesa del Parlament, vicepresident, secretaris i el paper també o el rol del president o presidenta. Com amb tot, tothom que ha entrat per primera vegada al Parlament de Catalunya com a diputat o com a diputada no en tenia experiència en aquest camp, però se'n poden tenir amb molts d'altres. I, per tant, res a dir respecte a això, que no sigui altra cosa que respecte als acords i a les persones que finalment tindran l'honor de presidir i de formar part de la mesa del Parlament de Catalunya. Sí, aquí a les cabines de ràdio, encara, vicepresidenta. Sí. Deia vostè que per arribar a acords caldria temps. No sé si quan parla de temps es refereix a la possibilitat d'esgotar tots els terminis legals o si creu que aquest acord pot arribar fins i tot abans de les generals. Ens referim al temps que sigui necessari per arribar a acords que siguin positius i que sobretot permetin exercir el mandat democràtic del 27 de setembre i a partir d'aquí el desenvolupament de totes les accions en diferents àmbits, n'hem parlat moltes vegades, que tenen a veure amb el procés polític que viu Catalunya, però també des d'una perspectiva econòmica, social, etc. etc. Cal temps per fer bé les coses. El que no és desitjable és que per córrer les coses es facin malament. Hi ha uns terminis que estan legalment habilitats i que permeten que es puguin produir aquestes converses, aquestes negociacions, aquest diàleg que sempre és necessari i sempre és desitjable i que crec que entre tots hem de respectar, però també protegir per tal que tot això arribi a bon port. Sí, vicepresidenta, jo li volia preguntar a veure si es produirà en els pròxims dies o setmanes o mesos fins i tot algun canvi de govern, i vull dir de l'actual govern. I li pregunto això per dos temes. D'una banda, perquè sembla, pel que vostè diu almenys, que tota la negociació va per llarg, que s'esgotaran terminis, etc etc, i que per tant l'actual govern pot ser un govern que duri fins d'aquí dos mesos o més i que seria ja passat l'any 2015. I després li pregunto perquè hi ha alguns dels membres del seu govern que tenen previst presentar-se a les eleccions generals del dia 20 de desembre. És el cas de l'anterior portaveu i actual conseller de presidència, el senyor Francesc Homs. Per això li pregunto si hi haurà o no hi haurà algun canvi de govern, de l'actual govern, no del que vindrà, sinó de l'actual. Gràcies. En relació als canvis o remodelacions que en qualsevol moment de qualsevol legislatura es puguin produir, corresponen i impliquen estrictament a qui ha de prendre aquestes decisions, que és el president de la Generalitat. En aquests moments no hi ha cap novetat en aquest sentit, el govern continua treballant i batallant amb els diferents fronts i a partir d'aquí, respecte a la configuració futura de les candidatures, les que siguin, que hagin de concórrer a les eleccions estatals del 20 de desembre, temps hi haurà per veure com això avança, la qual cosa està també en un àmbit, en un espai que no és d'estricta competència del govern de la Generalitat, sinó també de les forces polítiques. Però en aquest moment no hi ha cap novetat a destacar. Per altra banda, insisteixo, aquesta és una responsabilitat única del president de la Generalitat.
fins al punt de no poder dir si hi ha algun membre del govern que té intenció de presentar-se en unes eleccions molt pròximes, per altra part, perquè vostè sap que a principis, la primera meitat del mes de novembre, hi ha d'haver-hi les candidatures. Fins al punt de no poder dir allò que no s'ha produït. Per tant, jo no puc pronunciar-me sobre allò que desconec, i més en un terreny d'aquestes característiques. Insisteixo, el govern, tots en aquests moments, treballem amb uns objectius que són molt clars i que hem compartit moltes vegades amb tots vostès. I aquesta és la notícia d'avui, que no és cap notícia. Sí, vicepresidenta, insistint en la qüestió del Parlament i de la Constitució del Parlament, entenc per les seves paraules que el president de la Generalitat no ha firmat encara el decret per la Constitució del Parlament, ha comentat però durant el Consell Executiu si té intenció de fer-ho en les pròximes hores i quan preveu fer-ho? No hem tocat aquest extrem relatiu a les dates, insisteixo, avui. I una segona qüestió, voldria que em valorés també la decisió de la Fiscalia d'arxivar la causa contra l'exdiputat de Ciutadans, Jordi Cañas. Bé, aquesta és una informació també de fa molt poqueta estona i simplement hem conegut que hi haurà aquesta petició o aquesta voluntat per part de la Fiscalia de que s'arxivi la imputació de l'exdiputat Jordi Cañas. Per tant, haurem de veure si finalment això acaba d'aquesta manera o no, que és la petició de la Fiscalia, i haurà de ser un jutge, no?, qui determini el que acabi sent. No tenim res a dir, esperem que per descomptat la Fiscalia no es senti pressionada per cap comentari que puguem fer, per tant no direm res. Sí, vicepresidenta, vostè diu que cal temps per fer les coses bé amb les negociacions amb la CUP. La pregunta simplement és saber si des que es van començar aquestes negociacions o converses, com li volen dir vostès, si la cosa està millor o pitjor, si s'ha avançat o no. Com hem dit moltes vegades, si demanem respecte, demanem discreció, demanem temps, no és per després comentar aspectes concrets que, a més, insisteixo, estan sobre la taula de les forces polítiques i de les persones que estan en primera línia negociant. No és pas el govern qui ho fa, això. Per tant, jo l'únic que li puc dir és que hi ha voluntat d'acord, voluntat de que el temps jugui a favor en el sentit de que sigui un element que permeti aquest diàleg i aquesta negociació, i per descomptat tota la voluntat de que es pugui tirar endavant el mandat democràtic del 27 de setembre, que és molt clar en tots els aspectes. S'hauria de parlar de si hi ha unes línies vermelles per pactar amb la CUP? I torno a dir. Ha acabat, perdó. Sí, perdó. No, l'única línia vermella, insisteixo, seria no complir i no fer tots els esforços possibles per donar compliment al mandat democràtic del 27 de setembre, el que representen els resultats que es van assolir, la futura configuració d'un Parlament amb una majoria clarament independentista i amb un full de ruta que vol tirar endavant tota una sèrie de mesures en diferents àmbits, evidentment posant en el centre doncs la cohesió, el benestar, la qualitat de vida, la generació d'ocupació i de riquesa, i per tant tenint en el centre d'interès les persones. El govern ha valorat la hipòtesi d'haver de governar en funcions fins a la primavera? El govern el que coneix perfectament és quins són els calendaris que estan habilitats al respecte. El govern el que desitja és que les converses puguin tirar endavant, puguin fructificar i es pugui doncs continuar treballant amb la màxima normalitat possible, la qual cosa ja l'estem fent. Jo insisteixo, des de cadascun dels departaments i des de la transversalitat del conjunt del govern, i si haguéssim de parlar d'un objectiu, doncs és poder fer la feina, poder-la fer amb normalitat, que aquestes converses per les quals tant em pregunten doncs avancin en bona direcció, i això permeti doncs tirar endavant aquesta nova legislatura amb tots els objectius que crec que sobradament coneixen.
podria fer una valoració del per què, o si em podria explicar per què s'està parlant tant de no concretar abans de les eleccions del 20 de desembre, de les eleccions generals del 20 de desembre, si sigui un grup, presumiblement el PP o el PSOE, en qüestions de negociacions amb l'Estat no hi haurà gaire diferència. Perquè vull dir que no li veig tant per què demorar tant els acords si finalment aquesta dependència de la política espanyola, que finalment serà més o menys el resultat a Madrid, no influirà gaire en el que hagi de passar aquí. Bé, en tot cas, potser això s'hauria de preguntar als les forces polítiques, diguem-ne, d'àmbit estatal. Avui sentíem un candidat, no?, que deia que en cas de guanyar les eleccions se sentaria a dialogar amb el president Mas. En tot cas, no és aquest un escull la data del 20 de desembre, coincideixen aquestes eleccions d'àmbit estatal, però aquí estem tractant prioritàriament els aspectes que ens corresponen des de Catalunya, cadascú des de les seves responsabilitats i des dels seus equilibris. Res té a veure la data 20 de desembre ni amb la tasca que està fent el govern, que l'està fent, ni amb les converses i les negociacions que, amb una vessant més política, s'estan realitzant. Això no és en absolut un element, diguem-ne, cabdal en aquests moments. No ho és pel govern, per descomptat, i crec que tampoc ho és des d'altres òptiques. Vicepresidenta, per si de cas, vostè es veu de presidenta? Cap especulació al respecte, en absolut. En relació a les converses o negociacions, m'agradaria saber si passat el 20 de desembre, és a dir, si aquest temps que vostè ara reivindicava suposa anar més enllà del 20 de desembre, fa o pot fer que en algun moment el govern es plantegi que la investidura del candidat de Junts pel Sí, del president Mas, s'obtingui gràcies al suport o de l'abstenció d'algun altre grup que no sigui la CUP. Gràcies. Aquesta, insisteixo, jo entenc l'interès, però aquesta no és una qüestió que des del govern ens vulguem referir ni contemplem. El govern, el que insisteixo, treballa i té tot l'interès és en que es pugui desenvolupar el mandat, el resultat ben tangible i ben visible de les eleccions del 27 de setembre, i tot això ho fem absolutament compatible amb el desenvolupament normal de les accions i de les prioritats de cadascun dels departaments, i confiem que aquestes negociacions, torno a dir, amb la discreció i el temps que requereixin, arribin a bon port i això permeti la investidura del president Mas i, per tant, l'inici de la nova legislatura. Si no hi ha res més, podem fer castellà? Crec que hi ha alguna més. Un parell de preguntes més, vicepresidenta. Jo voldria preguntar-li, vostè com a consellera ara mateix en funcions, no sé si contempla que durant aquest període fins a la formació de govern, de cara a, diguem-ne, exhibir sintonia amb la CUP, pot haver-hi, diguem-ne, passos en relació al desplegament del full de ruta que us vau marcar per després del 27S en aquest període en funcions? I d'altra banda, tornant a preguntar-li sobre la primera pregunta que li han fet, que era sobre les declaracions del conseller Puig, jo no sé si seria correcte deduir de les paraules de Puig un malestar cap a la CUP, tenint present que ell, i juntament amb Rigau, un dels pocs consellers que, diguem-ne, va ser-ho durant l'etapa de Jordi Pujol, i jo no sé si això pot implicar que per part diguem-ne, sectors del seu partit, ja sé que vostè aquí no està en qualitat de partit sinó de govern, però no sé si això pot evidenciar, diguem-ne, un cert malestar de sectors més liberals, diguem-ne, de Convergència, cap al possible pacte amb la CUP. Gràcies. Bé, el govern governa, està en funcions, però el govern governa i desenvolupa el pla de govern i totes les accions previstes o que s'han anat incorporant, diguem-ne, amb el full de ruta, en aquest cas, del govern. I sempre hem dit que trobarem espais de coincidència amb totes aquelles formacions polítiques, i no només formacions polítiques, també amb els sectors, també amb el tercer sector social, quan estem parlant de l'objectiu
per exemple, des d'una perspectiva social, doncs, de reforçar accions o d'implementar-ne de noves que vagin en la línia de millorar la cohesió social i el benestar de les persones. Per tant, coincidència, com ja s'ha produït en l'anterior legislatura, amb tothom que treballem, diguem-ne, amb el mateix objectiu. I en relació a la segona de les preguntes, em remeto al que he contestat, al que he respost abans, i no hi ha cap malestar amb la línia que vostè apuntava en relació a, en aquest cas, en aquesta formació política. Hi ha alguna pregunta més en català? No? Doncs endavant. Le quería que nos recordara tres ideas. Básicamente, negociaciones con la CUP. Decía que sí que existen dificultades, pero que cree que no hay imposibilidad de llegar a acuerdos. Sobre las palabras de la vicepresidenta del Gobierno en referencia a la elección de Carme Forcadell y la valoración que hacía sobre la sanción de la UEFA. En relación a las negociaciones con la CUP, si la pregunta es si hay dificultades, sí, es imposible llegar a acuerdos, no. Y el Govern está convencido que son absolutamente necesarios los espacios de diálogo, de negociación, para llegar a buen puerto estas negociaciones que permitan poner en marcha y desarrollar el mandato democrático claro de las elecciones del 27 de septiembre. El Govern respeta absolutamente los nombres, las candidaturas de personas que puedan finalmente presidir el Parlament de Catalunya. Estas son propuestas que realizan las formaciones políticas y, concretamente, en el caso de la señora Carme Forcadell, esa propuesta de la lista que ha sido más votada en estas elecciones, en las cuales ella participó como número 2. Pedimos respeto, por lo tanto, a estos nombres, de la misma manera que desde el Govern de Catalunya nunca nos hemos preguntado si el presidente del Congreso de los Diputados representa o no representa a la mayoría de los ciudadanos españoles. Simplemente lo respetamos y punto. Y en relación a la sanción de la UEFA, lamentamos terriblemente esta persecución de la libertad de expresión que se está produciendo. Manifestamos todo nuestro soporte al FC Barcelona, como ya lo hemos hecho en otras ocasiones, y nos indigna la banalidad con que se exhiben en estadios de fútbol banderas preconstitucionales o de regímenes totalitarios, y en cambio la persecución que se está viendo en relación a determinadas expresiones o símbolos que son democráticos al 100%. ¿Habrá acuerdo antes del 20 de diciembre? Nosotros no vamos a hablar de ninguna fecha concreta. Existen unos plazos que están habilitados legalmente para que se pueda, en primer lugar, constituir el Parlamento, que es el primer reto, y a partir de ahí que se pueda iniciar su día a día con plena normalidad, a partir de ahí la investidura del presidente, etcétera. Pero desde la posición del Gobierno, la fecha del 20 de diciembre no marca nada más que la existencia de unas elecciones generales en España, pero eso no es ni obstáculo ni ninguna otra cosa, ni para el Gobierno, que continúa trabajando con toda normalidad, pero tampoco desde una perspectiva, si quiere, más política, de negociaciones entre las fuerzas políticas. También le quería preguntar, antes le han preguntado sobre el artículo 155 y en la misma pregunta también se le preguntaba sobre la sanción de la UEFA. Uh-huh. Ahora se le ha preguntado por lo de la UEFA. Parece que cuando habla de la UEFA es como si fuese una decisión del Gobierno de España, cuando es una decisión de un organismo europeo. Me gustaría saber cuál es su opinión concreta, porque parece que sea... Me explicaré mejor. Estamos hablando de la sanción de un organismo europeo, efectivamente, de la UEFA,
pero observamos en todo este proceso que viene de lejos, porque estamos ante una segunda parte, para decirlo gráficamente, insisto, un criterio muy distinto a la hora de perseguir cánticos o exhibición de símbolos que son plenamente democráticos en relación y en contraste con la inactividad o la inacción en acontecimientos, en partidos también de ámbito europeo, cuando se han exhibido otro tipo de símbolos que sí son claramente, por ejemplo, preconstitucionales. A eso me refería. Perdón. También le quería preguntar sobre la CUP. ¿Le ha propuesto a usted ser presidenta de la Generalitat? Ya me he referido en otras ocasiones a este tema, en absoluto. ¿Y las líneas? El candidato a la presidencia de la Generalitat, creo que es claro, y se ha dicho, y lo reitero, es el presidente Mas. Sí, pero es su candidato, no el candidato que les propone la CUP. Es el candidato de la formación política que ha obtenido la mayoría en estas elecciones. ¿Y si podía decir las líneas rojas que antes había mencionado? En relación a las líneas rojas, desde el Govern solo hay una línea roja, que sería no respetar y no trabajar para conseguir llevar a buen término el mandato democrático del 27 de septiembre. Es la única línea roja. Si no hi ha més preguntes, ho podem deixar aquí, doncs. Moltes gràcies.